Moment de parlar amb els protagonistes de l'esport de casa nostra. Moment de l'entrevista del temps afegit. I arriba l'estiu i arriba moments de campus, de tecnificacions, l'esport segueix, i això és important, que segueixi al llarg de l'estiu, i en parlarem d'un d'aquests esdeveniments que s'organitzen a casa nostra, que comença en breus i que servirà també per parlar una miqueta de la resta, però com que és amic volia tenir-lo als estudis. Llorenç Bonet, gerent i soci d'aquesta Toca Futbol Esports, molt bones, benvingut. Gràcies, senyor. Amb el Llorenç volem petar la xerrada d'això, de restar hores, Llorenç, perquè comenci una nova edició de Campus. Entenc que és aquells dies, agrair-te que hagis trobat un espai per venir als estudis, però no sé si els dies previs a que comenci el primer torn són una miqueta embolicats, tots plegats. Sí. És un procés, no? Ara estem en aquest ple procés de preparar-ho tot perquè comencin els campus. De fet, comencem la setmana que ve i ara estem, el típic, fent, ultimant les inscripcions, tancant detalls d'equipatges, d'hotels, de pernoctacions, tota la logística que representa l'organització d'uns campus. Però sí, amb ganes de començar. Explica'ns una miqueta, perquè sé que teniu diversos indrets on gestionareu aquestes setmanes, aquests campus. Com organitza l'estiu 2025 la Toca i el que teniu entre mans, Llorenç? Doncs mira, Sergi, tenim un impacte fora al territori a la part de Prepirineu i Pirineu. Si seguim aquest ordre, diguéssim, de la carretera S13, seria Tremp, el Tremp, el de Poble de Segur, el de Rialp, Esterri d'Àneu i després a la comarca de la Ribagorça, no? El Pont de Suert. Són indrets que al juliol venen més bé de gust que no pas quedar-nos per aquí. No sé si entenc que estan escollits també amb aquesta intenció. Fa molts anys que piquem pedra a dalt al Pirineu i aquest any és la 16a edició, per tant són molts anys, ja ens coneixem i hem anat creixent, no, als llocs. Tremp sí que té unes característiques climatològiques, temperatura molt similars aquí al de Lleida del Pla de Tremp, per tant patim calor a Tremp. Cap a Poble ja canvia una mica cap a les tardes i com més amunt podem dormir les nits. 16a edició, no sé si és l'èxit major, que una edició rere edició vagi sent realitat, que ja siguin la 16a, no és fàcil consolidar un projecte d'aquestes característiques i d'aquestes dimensions, Llorenç. No, mira, el més emocionant d'aquest procés, d'aquests 16 anys, és que vam començar de zero. Recordo perfectament que el primer campus el vam fer al Poal, al nostre poble, i érem 22 nens. I l'any passat, que va ser el millor any a nivell, diguéssim, de volum de campus i de volum de nens, en vam tindre 595, per tant, quasi 600 persones amb tot l'estiu. És una passada. Hem viscut aquest creixement. Jo penso que part d'aquest impacte és el treball, el boca-orella. Al final totes les entitats necessiten d'una identitat, no? I la identitat nostra s'ha anat consolidant conforme hem fet els anys, com uns campus de proximitat, apostem pel territori, no? Per la gent del país, no? I a dalt a la muntanya, que és on tenim quasi totes les seus, no és fàcil jugar a futbol. No és fàcil. Llavors, anar a llocs on nosaltres ens puguem sentir també útils i participar donar aquest servei amb unes condicions per a tots els públics, és una de les coses que ens sentim més orgullosos, no? Aquesta filosofia d'un futbol proper, d'un futbol per la gent del territori. Què tal la resposta en aquesta 16a edició? Com valoreu aquesta afluència d'inscrits a l'edició d'aquest 2025, Llorenç? Amb les mateixes sensacions que l'any passat, quasi increïbles, no? L'any passat va ser el millor any i aquest any, dia per dia, tenim encara registres molt superiors al de l'any passat, que ja va ser el millor any. Per tant, percebem amb les dades que tenim un fort impacte amb la consolidació, sobretot de fidelització. Tenim molta gent que repeteix, això ens dona una similitud de dir, el servei les valoren, i també la capacitat encara per generar nous jugadors, inscrites, no? Jugadores també, que en tenim moltes, no? Per tant, les sensacions d'aquest any, tot i que no es pot dir blat fins que és el sac i ben lligat, són que inclús superarem l'any passat, que ja va ser el millor any. Jo deia al principi, abans de presentar-te,
que és important que segueixi l'esport al llarg de l'estiu, amb aquests campus, molts clubs, i ho celebrem, tiren endavant campus d'estiu, ni que sigui una setmaneta, dues. És important, Llorenç, que hi hagi aquestes oportunitats perquè la gent fins i tot pugui conèixer o pugui endinsar-se en el món, en aquest cas del futbol, però que a l'estiu no es pari de fer esport i potser fins i tot, en termes d'expressió, fer-lo d'una manera diferent. Aquest esport que potser els que l'han estat fent durant tota la temporada l'han viscut d'una manera i ara a l'estiu conviuen amb ell, però de forma una mica més diferent. Totalment d'acord, és a dir, hi ha diferents perfils. A vegades els entrenadors, tenim una bateria d'entrenadors a la toca impressionant, de molt nivell, i que provenen quasi tots del món competitiu. Llavors, clar, als campus el factor competitiu desapareix, i a vegades els entrenadors el poder fer campus diferents, com tu dius, els serveix per treballar aspectes que durant l'any no pots treballar. La proximitat al jugador, el ser més benèvol, el potser incidir més amb diferents nivells, on aquí la discriminació de la convocatòria del diumenge, de la titularitat desapareix, i això també treballa en aquesta part humana que després, jo sempre els dic, tot el que treballeu aquí de forma humana, després ho podeu aplicar a l'aspecte competitiu, que hi ha molta diferència entre uns campus, no?, i una competició, no? Aquest és el punt, però la part positiva és que els jugadors fan un manteniment, els jugadors estan allunyats de la monotonia, de l'avorriment, de les pantalles, i això les famílies ho agraeixen molt. Per tant, sempre tenim molta demanda, no? D'això tenim molts nens als campus perquè també hi ha aquest factor, de no tindre'ls a casa, de que ells nens els agrada el futbol i el poden practicar des de molt més lúdic. Sí, pregunto per la identitat que teniu vosaltres com a toca, com a campus, identitat futbolística, del que transmeteu a partir del futbol, de que tu els hi demanes als teus entrenadors, que han de ser persones de confiança per poder-los delegar aquestes responsabilitats, que al cap i a la fi és educar amb canalla. Quina és aquesta identitat que podria caracteritzar la toca lligada, Llorenç, amb el futbol? Mira, etimològicament la toca, el moment de dir com és perquè es diu la toca, és com un homenatge sobretot als nens de poble, que nosaltres som del poble, del qual, quan dius, hòstia, aquest nen la toca. No? D'aquí va sortir el nom, aquest nen la toca. Quan el nen dius aquest nen la toca, ja té unes característiques concretes, no? Ja saps que és un jugador viu, que és espavilat, que té recursos, que és tècnic. Llavors, la nostra identitat s'ha anat forjant al llarg d'aquests anys sota aquest paràmetre de la toca, no? De com la toca aquest nen. No? Per tant, la nostra metodologia, la nostra filosofia està lligada quasi al procés fundacional del nom. És a dir, no tindria sentit que nosaltres féssim metodologies rígides o que busquessin una cosa que no s'ajusta al que nosaltres som. No? Per tant, les nostres metodologies d'entrenament són senzillíssimes, però que es busquen objectius tècnics, tàctics, físics i psicològics, aquests 4 punts, sota els paràmetres que un jugador rural, un jugador de poble, un jugador vingui d'on vingui, tingui aquesta llibertat. Nosaltres fomentem més la creativitat que la presa de decisions, que també el jugador pugui, en certs moments, aquesta creativitat treure-la des de la improvisació, sempre estructurat des d'un ordre, no? O sigui, aquest equilibri entre l'ordre i la creativitat. No? I nosaltres la toca, els nostres partits, els nostres entrenaments, donem molt marge perquè el jugador es pugui mostrar tal com és. No? També ens ho permet la tipologia de campus, no? Amb els partits i equips competitius està més acotat a un model de joc, a una filosofia de molt més resultadista, fins i tot, en algun cas. Aquí nosaltres, quan veiem un jugador que té una jugada i la vol fer creativa, nosaltres no li tallem les ales, no? En aquest sentit. I per això, quan tu vinies a la primera, dius, quina identitat? Pues la nostra identitat és bastant un futbol lliure, un futbol creatiu, on el nen que la toca s'hi sentia a gust. Ara, en el dia a dia, a nivell de vida es parla de fluir. Sí. Vull fluir, que flueixin amb la pilota i a la gespa. És una també altra manera de definir-ho. De qui t'envoltes, Llorenç? Deies, tenim una bateria d'entrenadors àmplia, important, però quin entrenador humà busques perquè formi part de la toca? Perquè, evidentment, entenc que ha de tenir abans sortiren alguns noms de persones que han estat o estan vinculades amb vosaltres i que conec. Més enllà de la figura de l'entrenador que ensenya a jugar a futbol, no sé si hi ha una part humana que també li tens la mirada fixada. Mira, a vegades, per tindre un marc teòric, l'has de portar a la pràctica de forma senzilla, perquè ho entengui, no? Nosaltres tenim la toca, al final som 3 socis, el Carles Claramunt, el Robert Salvia i jo mateix, no?
Per tant, aquí som 3 persones, evidentment, amb 3 perfils completament diferents, però que som molt amics i ens portem molt bé. I nosaltres, a l'hora d'elegir els entrenadors, intentem que tinguin aquesta confiança de que siguin com el que demanem, no? Que siguin pròxims, que siguin educats, que tinguin una presència, que siguin persones respectades, no? I aquí estem molt agraïts, és a dir, busquem un perfil que també que siguin professors, que siguin aquesta qualitat docent, no? Tenim el Jaume Vinyes, el David Vinyes, el Gerard Calvera, el Jordi Villó mateix, que a la seva vida ja fan de professors i tenen aquest poder pedagògic de poder parlar, no? També agafem molta gent que ens hem trobat, que també és una gran sorpresa, gent en pràctiques que té moltes ganes de sota la nostra filosofia, poder treballar, no? Per tant, és el lideratge de Carles Claramunt i Robert Salvia, entrenadors de la nostra confiança que tinguin la presència de ser com docents, i llavors entrenadors que tinguin aquesta motivació, aquesta energia, aquestes ganes d'aplicar aquesta fórmula que per nosaltres és això, no? Un futbol de que l'estiu en marxis amb una bona experiència. Un dia estava pensant, mentre t'escoltava, hauria de reunir-vos a uns quants i parlar ja en una temporada més competitiva d'aquesta importància de la metodologia, de l'educació. Amb el meu germà som una miqueta capficats amb que l'entrenador ha de ser més enllà d'una figura futbolística i crec que tindríeu molt a parlar persones com tu i d'altres noms propis. Vaig acabant, Llorenç, perquè això no és anar a fer l'entrenament i marxar, entenc que també hi ha pernoctacions, que hi ha complements per anar acabant. Això és un complement de diverses coses, entenc. Bueno, el nostre programa esportiu de la Toca cada any s'amplia més i vam començar amb campus, fem campus, i de campus ne fem de diferents tipologies. Campus de dia per la gent del territori, també fem campus de pernoctació, per exemple, a Esterri fem un exclusivament de femení, a Esterri d'Àneu, aquí tenim 40 nenes inscrites, que està molt bé, i allí és en pernoctació. Estem a l'Albert Joaquim Morelló, a Esterri, que és un lloc idíl·lic, no? També estem a Tremp en pernoctació aquesta primera setmana de juny, estem al Xanascat, i és el que diem, no? Aquesta filosofia nostra de proximitat també no té sentit, no? És com de quilòmetre zero, no? En el sentit de que nosaltres volem fer un impacte al territori també que sigui positiu. És a dir, nosaltres fem uns gastos a Tremp, uns gastos a tots els llocs on som, que se'n surten beneficiats la gent del poble, no? La gent del territori, els restaurants, les pensions, quan anem a sortir al poble, vull dir, sempre fem una sèrie d'impacte econòmic, no? Que això fa que els pobles, al final, que decideixin que nosaltres comptem allí, confien en nosaltres. És un tot, no? Nosaltres donem un servei amb un preu i una qualitat, creiem que correcta, i l'Ajuntament està tranquil que podem oferir això per la gent del seu territori, no? I aquest feedback entre els dos, aquest win-and-win, a dia d'avui ens està funcionant molt bé. No sé si encara hi ha alguna setmana, algun campus en concret, que la gent que es desperti d'última hora diu, mira, m'hi puc ficar o ja pengem el soldau? No, es poden apuntar. És entrar a la pàgina web, latoca.cat, i allí surt tota la programació de campus i fent una preinscripció omplint un formulari, quedes, perquè pensa que encara tenim campus a Poble de Segur a Rialp que es fan a finals de juliol i a principis d'agost, per tant encara queda espai per tots els campus, i tant. Doncs animar a la gent que xafardegi i que s'hi animi, perquè insistim que és important seguir practicant l'esport, i com que aquí tendim més al futbol, som més futboleros en aquest sentit, doncs animem també que en formin part, però que sobretot que hi hagi esport al llarg dels mesos de juliol i agost. Llorenç, sort, enhorabona, i a donar-li canya en aquesta 16a edició. Una abraçada, que vagi molt bé. Molt agraïts. Tota l'actualitat esportiva de les Terres de Lleida al Temps Afegit.